Catalans, catalanes, turistes que de moment us lliureu de pagar la taxa gràcies a la pesada de l'Alícia, estem vivint una setmana molt dura i molt trista. La derrota de la Carme Chacón, la mort d'Antoni Tàpies, la gala dels Premis Gaudí. Corren mals temps. En fi, voldria tenir un record per Antoni Tàpies. Ell ens va deixar quadres com aquest del darrere. Jo no l'entenc. De fet, el primer cop pensava que estava de cap per avall i de l'inrevés. Què passa? No sóc l'únic. En Montilla, quan va veure això, va intentar detenir Tàpies per incívic. Però si estaven a punt de tapar-ho tot amb un pòster d'en Serrat Insabi, no, home. En fi, en Mascarell diu que això és una obra mestra. Doncs li farem cas. Ei. També són uns dies difícils pel PSC i per la Carme Chacón. Una altra associata fora de circulació. Quina carnisseria. Però això també és dolent per nosaltres. No ens deixen cap altra sortida que pactar amb el PP. El PSC és com una família desestructurada. Són el Sánchez Vicario de la política. Com que el Congrés del PSOE va ser un gran acudit, jo també me n'he preparat uns quants, així tipus programa Late Night. Fes-nos riure, crac! Ei, gràcies. Som-hi. Saben com va celebrar Rubalcaba la diferència de vots amb la Chacón? 22. Ei, però no fem mofa. Pel PSC la derrota va ser un cop molt fort. El pobre Ernest Maragall li va donar un atac. Un atac de riure. Pobres catalanistes del PSC. Greenpeace els ha declarat espècie protegida. La Carme va encaixar molt bé la derrota. Només va anar al pàrquing a esperar que sortís en Rubalcaba. Moltes gràcies. I fins aquí el meu espectacle d'humor. Si em necessiteu per un bateig, un casori o un lliurament de Premis Gaudí, aquí em teniu. Catalans, catalanes, turistes que de moment us lliureu de la taxa gràcies a la pesada de l'Alícia. Visca Catalunya. Amb il·lusió.